La balada del Sena. Un rostre difús transita sota els ponts. Són jaquilles el gris de l'alba. Vides entrellaçades, plujoses arrels, mil desigs que es perden com llum en l'aigua grassa. Sant Lluís es reclina a la Sainte-Chapelle. Els anys passen volant. Una dama estrangera es pentina en el mur i una rosa floreix a l'ull esquerre del gràcil unicorn. Volen els estendards. A Sant Julien de Pauvre diuen missa perpètua pels ofegats nocturns. Sento com puja ara la marea, com puja la marea i els llavis de París. Quelcom fosforescent transita sota l'aigua. Hi ha un restaurant xinès al carrer Grégoire de Tours. Gertrude Stein morí ara fa ja 7 anys, amb una dolça melanconia perfumada. Au revoir, mes amours. Quan el moviment devora aquest silenci, una veu diu Boulevard Saint-Germain, l'aire d'una balada misteriosa i oscura. Però pels peus em puja l'herba, la garriga, també la sang del meu país. M'aboco a la mirada del Sena. Els ocells de l'abril han fugit tristament. Penso la meva vida, alguns dies alegres i llunyans. Altres alls contemplaran el Sena, penso. La terra dels meus ulls florirà alegrement.